Barcelona és una ciutat enormement plural, és enormement plural en la seva composició política, és enormement plural en les seves opinions, i per tant el que la ciutadania està plantejant en baròmetres com aquest és que la solució sigui també la política, no? El que hem repetit en tots aquests temps, que hi hagi una solució de diàleg. La ciutadania està dient que això no es resol amb empresonaments de líders polítics, d'activistes socials, no es resol amb empresonaments, no es resol amb fiscals i amb jutges, es resol amb més política, tampoc es resol amb sortides unilaterals que desconeguin la composició diversa i plural que té la ciutat, i per tant crec que el que se'ns està fent aquí és una crida a que aquest any 2018 posem Barcelona al centre de les prioritats.